Pero creo que ha sido el destino que ha hecho posible tanta modificación, altas, bajas, bajas, altas, para tener esta gran colla de mayorales, trabajadores, junto con nuestras obreras, que han dedicado 2 años muy duramente, hemos discutido, hemos trabajado muchísimo, pero al final creo que hemos hecho una programación de fiestas acorde con todo el pueblo, a todas las edades, en la cual esperamos veros a todos para disfrutar de nuestras alfábegues, del confeti, de la pólvora, de todos los espectáculos. Y yo decirles a mis compañeros que estoy muy orgulloso de ser vuestro presidente. Sols ens falta un element de la nostra festa. Vosaltres, el poble, la gent de Bétera, les famílies que amb el seu amor ajuden als seus fills, a les seues filles. Amor per la pólvora, per el confeti, devoció per la Verge. I tot això, sense vosaltres, sense el poble que acompanya la festa, no tindria cap sentit. El nostre castell, que està vigilant-nos des de fa més de 1000 anys. Element arquitectònic més destacable i important de Bétera, que durant dècades ha estat adormit, tapat amb una manta de color rosa i que ara comença a parlar. Sí, les seues parets comencen a contar-nos el que ha passat durant els darrers 1000 anys al nostre poble i està esperant, sí, està esperant-nos a veure un nou renaixer on continga la memòria del nostre poble, la nostra història i un passeig per això que ens uneix a tots, les nostres festes de les alfàbegues. Per a mi, i supose que també per a molts de vosaltres, les festes són també cada any un homenatge a les persones que s'han esforçat per mantindre vives les tradicions, que han lluitat per superar-se cada any i que avui, gràcies a tots ells, podem celebrar les nostres festes majors. És temps d'eixir a la fresca, sopar en companyia d'amics i veïns. Ara toca sentir cada moment de la festa perquè el treball dur ja ha passat i es mereixeu viure al màxim aquests dies. Gràcies a tots els que manteniu viva l'essència de la nostra festa, adaptant-la als nous temps i fent-la tan especial i singular.